Quines ganes de riure, de jugar, de... Ai, que em peto! Doctora, ai, que em peto! Maria Rodríguez, ben tornada. Hola, Sílvia, bon dia. Jo et rebo ja amb catifa vermella, predisposada, amb ganes, que això és important, no? Sempre. Després ja farem, Després ja farem, no? però la intenció compta, inicial. Hombre, això és importantíssim, sempre ho diem, no?, amb aquest espai que ens oferiu, no?, per parlar d'això, no?, dels beneficis del riure a la nostra salut. I, esclar, i sí, hem d'estar predisposades, perquè a tu et poden donar qualsevol regal, qualsevol oportunitat a la vida, però si tu no el vols acceptar, llavors depèn de tu, no? Que aquesta és una faceta també molt important a destacar i a recordar, no? Que tu tens coses a dir a la teva vida, no? Tens el poder, la decisió de decidir, no? La decisió de què fas tu amb la teva vida, no? I aquesta és una eina que recuperem quan fem aquest treball continuat amb la pràctica del riure i del joc. Recuperem, perquè pel camí no sé què passa, sí, que es perd, s'oblida, es dilueix. Es dilueix, esclar, perquè fixa't, no?, com pel que sigui, doncs ens eduquen d'aquesta manera d'haver de buscar la solució a fora, no? Com el lloc que qualsevol dificultat has d'anar a consultar a fora. Hi ha assessors per això, una entesa no sé què, l'altre, no? I no estem dient que no hagis d'anar amb un especialista d'un tema concret, no? Però, clar, l'alerta seria quan t'adones que qualsevol petit incident, qualsevol petit dubte que tens a la teva vida, ja no saps gestionar-ho, no? I de seguida ja estàs buscant a veure on te puc anar, qui em pot ajudar, no? Com ho puc fer, buscant informació, escoltant programes, etc. no? Veieu? O sigui, és com també, no?, també fer aquesta recerca, també fer aquesta confiança a demanar l'ajuda, evidentment, i al mateix temps també detectar i provar, experimentar-te tu mateixa a veure si allò ho pots resoldre, no? A veure si ho pots resoldre. I fixeu-vos, no sé, les persones que ens esteu escoltant, si veieu aquest canvi una mica també en les generacions que van venint, no?, que van pujant. Jo sovint també escolto és que s'ofeguen un got d'aigua, no? Sí, és veritat. Oi? Ho diu gent de certa edat respecte a les generacions joves. De persones més joves, sí, oi? Sí. Potser hem vingut d'unes generacions d'un perfil en els que molts de vosaltres que ens escolteu segurament esteu també en aquesta franja, no?, de que us heu hagut d'espavilar. Sí, una generació molt resilient. Exacte, no? Que us heu hagut d'espavilar molt solets, no?, i soletes, i clar, i després ens hem anat com a l'altre cantó, no? Amb la bona voluntat de facilitar les coses als nostres fills, als nostres nets, el que sigui, no? Depèn de l'edat. Però aquesta voluntat d'ajudar, sovint el que fem és que no donem l'espai perquè la persona en si, doncs, això s'espavili, no? S'espavili per si mateixa, busqui aquestes eines, no? No que la primera de canvi digui «Mama, que això no em surt, o això se m'ha trencat», no? Val, molt bé, se t'ha trencat, ok, què pots fer, no? A veure, no? Deixar aquest espai perquè l'individu busqui aquests recursos propis, no? Que una miqueta, recordeu que és aquest entrenament per a quan arribem a ser adults i adultes, no? Clar, si durant aquestes fases més de la infantesa i de l'adolescència estem allà, les mamis i els papis allà solucionant qualsevol cosa, que no estem ajudant. Ens sembla que estem ajudant els nostres fills i filles, però en realitat no els estem donant aquestes eines, no?, perquè ells mateixos puguin resoldre. És igual, potser la seva manera no serà la perfecta, no? La gent més gran que tenim més experiència diem, ostres, si ho hagués fet així, hagués trigat menys temps, li hagués quedat més polidet. O estàs veient que s'equivoca, però et mossegues la llengua. Exacte. I és que això és importantíssim, no?
I això, doncs bé, és una realitat, no?, que ens envolta. Jo tinc a vegades alguna clienta que em parla que tenen fills adolescents i que estan allà presents, acompanyant i com indicant. Una clienta m'ho deia, no?, un dia, diu, m'he adonat que estava jo com conduint el treball, no?, del meu fill, no? Clar, això és importantíssim que te n'adonis, no? No passa res, ho has fet, d'acord, però és importantíssim que te n'adonis, no? Justament per això, perquè aquell infant i aquell jove, doncs, escolta, que ho faci a la seva manera, no conduïts, no? Per això fixeu-vos que és tan important, que per això recordeu el lema de l'Ai Campeto, no?, que és riure és cosa sèria. Fixeu-vos si és sèrio això, no? Poder donar aquest espai perquè cada individu es vagi forjant i vagi creant la seva pròpia personalitat, no? No la teva, no? I recordem que sempre ho fem amb la bona voluntat, això ja ho sabem, però també és molt important que puguem reflexionar i dir, d'acord, jo ho faig amb bona voluntat, però en realitat no seria l'adequat, no? Perquè vosaltres segurament, si us atureu una miqueta, no?, que ens escolteu, ens aturem una miqueta i reflexionem, segurament diràs, no, és que jo vull veure el meu fill o el meu net o el que sigui, no?, que finalment es converteix en una persona adulta, doncs independent, que se n'en surt, que se n'en surt, no? Que forja un caràcter. Exacte, no? I bé, el riure justament ens ajuda, no?, a donar-nos de tot això. Si voleu experimentar-ho en pròpia carn, no només escoltant la Maria, ens regala una sessió de risoteràpia al Nou Espai, que té a Vilafranca, al carrer de la Font. Podeu contactar amb ella i buscar la data que us pot anar millor i com fer-ho. I aquesta sessió serà per la primera trucada que arribi ara mateix al 93 87 26 26. No cal ni que passeu per antena, només ens heu de trucar i dir-nos vull la sessió de riso, vull provar-ho i us expliquem com. Avui venies amb una pregunta sota el braç que no m'has fet encara, o que no hem fet als oients. No, mira, ens hem anat cap a un altre costat. Fes la pregunta. Però això és l'interessant, no?, que ens passa sempre aquí, el tema de la flexibilitat. Doncs jo diria, Sílvia, o els que ens escolteu, esteu estressats? Estressades? I la gran majoria et direm, sí. D'acord. És que si no ho estàs, no? És com que no ets ningú, has d'estar estressat i no donar abast. D'acord. Doncs mireu, si esteu estressats, aplaudiu. Què m'estàs dient? Sí, aplaudeix, aplaudeix. Bravo! Som del club dels estressats. Sí, no? Aviam, com li dones la volta que sigui positiu a estar estressat? D'acord, fixa't, i els que ens esteu escoltant, si és la resposta afirmativa, és que esteu estressades o estressats, aplaudiu. I feu-ho durant una estoneta mentre ens esteu escoltant, no? Per què? Això té un per què, no? Nosaltres, quan aplaudim a la nostra vida diària, quan és normalment? Doncs quan ens ha agradat alguna cosa, no? Per felicitar algú. Correcte, per felicitar algú, no? Quan has vist alguna obra de teatre que t'ha agradat. T'emociona, t'arriba. T'emociona, exacte, t'arriba. Et donen una bona notícia. També, oi? Aquest bravo simbòlic, a vegades amb mans o sense. Exacte, no? Doncs aquest acte d'aplaudir, què fa? Que el nostre cervell interpreta que estem davant d'una situació, d'una situació que és positiva, que m'aporta benestar, que m'aporta plaer, no? Llavors, immediatament el nostre cervell comença a donar ordres al meu cos, al nostre cos, perquè s'agregui aquestes químiques, aquests químics que ens fan sentir d'aquesta manera més relaxades, més tranquil·les, amb aquest sentiment més de benestar. El simple gest d'aplaudir ja envia aquesta informació al cervell i es posa en marxa aquesta maquinària? Correcte.
És que som unes màquines perfectes, brutals. Brutals, Sílvia. Els que ens escolteu assíduament recordareu que en alguns programes anteriors havíem parlat de patrons de conducta, no? De com el nostre cervell, doncs, un cop aprèn a funcionar d'una determinada manera, doncs allò ho té superintegrat, no? I que costa. Com costava rectificar, canviar patrons. Molt bé. Recordeu que eren aquests 21 dies de modificar aquests hàbits, no? Llavors, què passa? Que com que el nostre cervell ja ho té après, ho té integrat, que quan aplaudeixo, no? Quan aplaudeixo és que estic en una situació agradable, de no perill, no? Llavors, què faig? El meu cos es relaxa, em sento tranquil·la, tot aquest benestar. Per tant, en la nostra feina, quan estem davant d'una situació que no ens agrada, o fixa't, jo què sé, que has d'anar a algun lloc que ja et genera una incomoditat, no? Doncs practiqueu abans d'anar a aquest lloc o abans de sentir-te que això, no? Dius, ostres, que avui em sento més nerviosa o el que sigui, no? Doncs, encara que et costi, aplaudeix. I la Maria diu això i a més riu, Clar, no? Fixeu-vos, experimenteu vosaltres, no? Experimenteu vosaltres, a veure què us passa, no? Tinc un compromís o haig de fer alguna activitat que em genera incomoditat, aquell punt de respecte, de por, fins i tot, d'estrès. Aplaudeix. Aplaudeixo i ric. Sí. A casa, no? Abans d'anar-hi. Sí. Bueno, també pots aplaudir allà in situ, ara ja veurem, no? O què? Baixes revolucions, generes aquestes hormones del bon rotllo. Clar, baixes defenses i al final, en resum, seria, oi que igualment ho has de fer? No? Doncs fes-ho d'una manera que sigui millor per tu, no? És a dir, que t'aporti aquest benestar. Prepares el cos, d'alguna manera, no? Prepares el cos. I, a més, amb l'afegit que quan jo estic més relaxada, més serena, amb aquesta altra mirada més de dir d'acord, doncs anem-hi, no? Anem-hi. Rient, anem-hi. Segurament tot allò que havies de fer, que et produïa tota aquella molèstia, aquella angoixa, tots aquests nervis, segurament al final no t'haurà provocat tot aquest neguit, no? Sinó que ho hauràs fet, potser no t'ha agradat, però hauràs acabat fent-ho sense tant neguit, sense tanta tensió, sense tanta dificultat. Perquè suposo que baixes el cortisol, no? Aquí hi ha ciència darrere, d'alguna manera o una altra, aplaudint, entrant en aquest estat de més relaxament, de benestar, aquestes reaccions químiques dins nostre, no? Correcte. Recordeu, sempre ho expliquem aquí, exacte, tu has dit, la hormona de l'estrès, que és que se li dona aquest nom, és el cortisol, no? Que aquesta hormona se segrega justament quan estem en estats d'angoixa, quan tenim por, quan tenim dolor físic també, és a dir, amb aquests estats també d'alerta, no? El meu cos està vigilant, està en tensió, no estic còmoda, estic angoixada, tot això segrega aquesta hormona. Clar, una manera, com que això és una eina, no? És a dir, anem a fer-li un pont al nostre cervell, al nostre cos. Per què? Perquè estigui al nostre servei, perquè ens ajudi a rebaixar tot això. I una de les maneres per fer-ho és aplaudint. Exacte. Aplaudint, així de fàcil. Exacte, no? És amb el riure i també amb l'aplaudiment, no? Exacte. Fixeu-vos que són tècniques, no? Que pots començar amb coses molt absurdes, molt bàsiques. Tontes, sembla tonto. Sí. No ho sé, jo què sé, per exemple, a mi no m'agrada gens planxar, no? Doncs... Estic amb tu. De fet, no ho practico massa. D'acord, no? Doncs d'acord, aquell matí que dediques, dius, mira, avui... Avui sí o sí toca, no? Avui toca, o aquest parell d'hores vaig a planxar, no? Doncs vinga, va, i aplaudeix. No sé, és com anar practicant, no? Perquè recordeu que sempre aquí parlem de que aquests canvis, no?, de funcionament, aquests automatismes que tenim tots integrats, necessiten aquest entrenament, no? Llavors, com que podeu començar per coses petites, jo sempre dic als meus clients, no? Feu-vos-ho fàcil, fes-t'ho fàcil, no? I llavors, com ho faig fàcil? Amb coses petitones, no? Que poden semblar tontes. Exacte. Que semblen tontes. Sí, però que no ho són.
perquè és com són el ciment d'anar fent-te la casa, no? Són aquestes petites coses. Ostres, ara em toca fer el dinar, arribo cansada de la feina i ara he de fer el dinar, no? Doncs va, vinga, aplaudeix. Uns aplaudiments per la cuinera. Clar, fixa't, no? Només ja d'imaginar-vos aquesta imatge, què us provoca? Segurament ja et provoca un somriure. Bon rotllo, somrius. De dir, ai mare, no? Doncs val més prendre-t'ho amb bon humor, sempre, no? Sí. I fixeu-vos que sovint és més fàcil del que ens sembla, no? Si ho pensem molt, és que ara arribaré a casa, ara he de fer el dinar, després toca planxar. Imagina't que tens un dia d'aquests que, a més, et toca fer unes quantes coses que no t'agraden, no? Ui, entres en bucle. Entres en bucle i no hi ha manera de sortir d'aquí, no? I en canvi, si pots, ostres, doncs va, aplaudim, no? És a dir, com puguis fer aquesta acció. No pensar, sinó entrar en l'acció, una cosa tan senzilla que tens a l'abast, no? Fer-te un aplaudiment. Doncs sí. No? Doncs vinga, va, anem a veure. Dedica't un aplaudiment. Dedica't un aplaudiment, no? És com poder-te practicar amb aquestes petites, grans coses per fer-te la vida més fàcil, no? Penseu que hi ha un metge hindú, que és el Madan Kataria, que és el creador del ioga del riure, no? I ell ja es va adonar, no?, que l'estrès era el 70% de les malalties que ens acompanyen a la nostra societat, ell diu, provocades, si no són provocades per l'estrès hi té molt a veure, no? Potser ens costa més recuperar-nos si estem estressades, etc. No? Per tant, ell es va adonar dels beneficis del riure i per això va crear aquest acompanyament amb el riure, no? I feia una reflexió, ell fa una reflexió també, no? I també us convido que vosaltres la feu, aquesta reflexió. Des de fa molts i molts anys, la humanitat, no?, necessitem d'espais d'esbarjo, oi? Per què? Per sortir justament dels problemes, de les situacions complicades, de malalties, del que sigui, no? Tant a nivell individual com a nivell global, a nivell social, no? Necessitem, doncs, d'aquestes celebracions, no? Fins i tot socials, no? És a dir, jo què sé, a l'edat mitjana hi havia la figura dels joglars, no? Sí. D'acord? O sigui, l'edat mitjana, en fi, no era una època gaire... Fàcil. Fàcil, no? El poble gens. Oi? Llavors, però què? Hi havia aquests personatges, no? Aquests moments. Aquests moments. I en qualsevol episodi, no?, històric, si anem a buscar, trobarem aquests espais necessaris, no?, que la població necessitava, i necessitem nosaltres mateixes també, avui en dia, tothom necessitem fer aquests parèntesis, no? El paisir dels romans, no?, si anem més enrere. Exacte, no? I és igual. Després podríem analitzar i dir, ostres, mira, és que aquests reien de que dos s'esbatussaven o no sé què. Això seria un altre tema, no? Però, i sí, la reflexió quina és? Que sí, que ens beneficia, necessitem aquesta distància de l'estrès, avui en dia li diem estrès, no? De l'estrès, de la rutina, dels problemes, no? I una molt bona manera que podem tenir i practicar al nostre dia a dia, doncs avui us facilito aquesta, no? Que és simplement fent un aplaudiment. Així és que... Com era la pregunta inicial, la recuperem? Això, estàs estressat, estàs estressada, doncs aplaudeix! Aplaudim! I és curiós, perquè quan aplaudeixes, automàticament generes un somriure. No sé si per la situació. Clar, és això. És per aquesta interpretació. Recordeu, el nostre cervell ja té integrades una sèrie d'experiències, no? I quan nosaltres aplaudim, el cervell sap què és, perquè estem celebrant qualsevol cosa que m'agrada, allò que he vist, que he sentit, que he escoltat, allò que he viscut, m'ha encantat i per això aplaudeixo. I com que és així, jo puc connectar-me directament al cervell fent l'invers, és a dir, abans que em passi qualsevol cosa positiva, diguem-ne, aplaudeixo. Llavors el meu cervell ja diu, calla, que li està passant alguna cosa agradable. Ok, abaixo defenses,
És això, seria. És com un interruptor. No sé si sou visuals, aquesta imatge us pot ajudar, no? Doncs, si et vols connectar amb l'alegria, a veure si us agrada això, si et vols connectar amb l'alegria, aplaudeix. Preta aquest interruptor de l'aplaudiment. M'agrada molt. T'agrada? Fantàstic, de cloenda. Doctora Campeto, Maria Rodríguez, mil gràcies. Moltes gràcies. Un aplaudiment per ella. Adéu-siau. Fins aviat. Adéu.